Hola a tots i totes! Sigueu benvinguts a Orienta't, el teu canal d'orientació educativa. Jo sóc Luis Fallos, orientador educatiu a la Comunitat Valenciana. Comencem! Hola a tots i totes! Benvinguts de nou a Orienta't, el meu canal d'orientació educativa. Avui us ajudaré en el procés per a realitzar la sol·licitud telemàtica per a educació secundària obligatòria i batxillerat. Com podeu veure, ja estem a la pàgina de la matrícula telemàtica, una eina que ha ficat al nostre abast la Conselleria d'Educació. Així teniu l'enllaç per arribar fins a la pàgina, us el deixaré a la descripció del vídeo. Avui anem a anar directament a l'apartat de procés d'admissió, aquest de ser. Òbviament, per a realitzar l'admissió necessitem de la clau d'admissió. Com ja us vaig deixar un vídeo específic per a poder obtindre la clau d'admissió al canal, si encara no la teniu, us convide a que acudiu per tal de fer-vos una. I la recomanació és, com que aquest vídeo va dirigit a alumnat que entra a l'educació secundària obligatòria i al batxillerat, gairebé quasi tot aquest alumnat serà, òbviament, menor d'edat. Per allò us recomane que la clau d'admissió l'obtingueu amb la identificació d'un adult o major d'edat, pare, mare o tutor legal. Aleshores, anem directament a seguir el procés d'admissió, perquè per a ambdós nivells és gairebé igual. Una volta entrem en la pàgina de l'admissió trobem els apartats d'educació infantil, educació primària i així arribem al d'educació secundària obligatòria i batxillerat. Mireu que com que està la pestanya en rosa ja podem iniciar el tràmit. Us recomane, si teniu dubtes, descarregar el manual. És el mateix manual per a ESO i per a batxillerat, però com que estem veient el vídeo no vaig a descarregar el manual, sinó que anem directament a realitzar el tràmit. Ja us dic que és exactament igual. Aleshores jo vaig a fer el tràmit per a batxillerat. Li piquem a la pestanya Tràmit i accedim fins a aquesta pàgina. Fixeu-se, dalt fica convocatòria curs 2021. Tal volta estic un poquet gran i jo estic tapant-ho on estic jo en el vídeo, però no passa res. Així arribem fins a aquest formulari per introduir la clau d'admissió. Com us he dit, si no en teniu, piqueu-li aquí en crear-ne una i seguiu els passos del altre vídeo que tenim específic per a crear la nostra clau d'admissió. Introduïm la nostra clau d'admissió. Una volta hem introduït el nostre usuari i la nostra contrasenya, li piquem a entrar. Se'ns obri aquesta pàgina que diu: abans de tramitar heu de saber el següent. Mireu què és important d'això. Primer, la sol·licitud es presenta total i completament de forma telemàtica, és a dir, una volta finalitzem aquest procés no heu de desplaçar-vos al centre educatiu per dur cap paper, almenys en el procés de sol·licitud. Una volta arribi el procés de matrícula, en aquest procés els centres educatius ficaran els mitjans necessaris per tal de recopilar la informació necessària. Ens diu que una volta presentada la sol·licitud podem fer modificacions fins al dia 25 de juny. També recorda que només es pot presentar una sol·licitud per alumne o alumna i etapa educativa. I en últim lloc, recordeu, molt important, finalitzar la sessió fent clic en el botó desconnectar aplicació. Quin botó és aquest? El botó el teniu així dalt, així darrere d'on jo estic, hi ha un botonet que ens permet desconnectar l'aplicació. El vegeu que està així en roig. Una volta acabem tot el procediment, per favor, piqueu-li a desconnectar l'aplicació. Bé, anem cap a baix i ens descriu els 3 passos que hem de seguir en aquest procés de sol·licitud. Emplenar la sol·licitud, confirmar les dades i obtindre la sol·licitud presentada. Doncs comencem. Ja estem així en el formulari de dades de l'alumne. Mireu, hem d'emplenar totes les dades que tinguem al nostre abast. Tot i que hi ha algunes que estan marcades amb un asterisc perquè són obligatòries i d'altres que no ho són.
D'acord? Mireu, en les dades d'identificació de l'alumne trobem el nom, primer cognom, segon cognom. Després està el tipus de document. Així hem indicat NIF, perquè el NIF és el DNI, Document Nacional d'Identitat, amb la lletra. Després, en el cas de ser estrangers, el NIE, o fins i tot si tenim passaport, targeta d'estudiant, visats d'estudis, permís de residència, sobre un desplegable que sé que no es veu en el vídeo que estic gravant, però sí que vegeu com van canviant. Així fiquem el número del document i el número d'identificació de l'alumne. El vostre NIA, com que esteu matriculats en un centre de primària o esteu matriculats en un centre de secundària, si en teniu carnet de l'institut o teniu impresos de matrícules d'anys anteriors, ahí ha de vindre reflexat el vostre número d'identificació de l'alumne, tot i que no és obligatori. Després hem d'indicar les dates de naixement, el sexe, data de naixement, nacionalitat, sobre uns desplegables, el país de naixement, la província i el municipi. A més, hem de marcar aquestes pestanyetes si estem en acolliment familiar, si som esportistes d'alt nivell o si simultanegem estudis de música o dansa. Una volta li piquem a música o dansa, se'ns obrirà la possibilitat d'emplenar aquest altre formulari on hem d'indicar el conservatori on hi estem estudiant. D'acord? Molt bé. Si som alumnes de l'ESO, a més, en aquesta zona trobarem algunes pestanyes relacionades amb necessitats educatives especials, podem marcar-la, també amb necessitats de compensació educativa, etc. Aleshores, heu de marcar aquells tics de verificació que s'adeqüen el més possible a la vostra situació. Continuem ara amb les dades del pare, mare o tutor legal. Ja estem així, vegeu, dades del pare, mare o tutor signant de la sol·licitud. Com que us he recomanat que quan aconseguiu la vostra clau d'admissió ho faça la persona responsable, així heu d'indicar quin és el parentiu d'aquesta persona. Podeu ficar pare, mare, tutor, tutora, etc. D'acord? Tot i que així ja hi apareixerà els vostres noms, els noms i cognoms de la persona responsable. També el vostre tipus de document, en aquest cas apareix el meu NIF, i el correu electrònic que vam indicar per obtindre la clau d'admissió. A més, hem d'emplenar en telèfon de contacte un telèfon. En el cas de no convivència per motius de separació, divorci, etc., s'ha de marcar aquesta casella i en el moment de formalització de la matrícula s'haurà d'aportar la signatura tant del pare com de la mare per a que van formular la sol·licitud de la plaça. D'acord? A més, si hi ha alguna limitació a la pàtria potestat, per favor, indiqueu-ho amb la casella de sí. Després trobem la informació referent als estudis actuals. En aquesta casella hem de seleccionar la província on estic estudiant, si és Alacant, si és València, si és Castelló, i buscar en la llista desplegable que s'obri la localitat on estic estudiant. D'acord? Per exemple, Alacant, Elx, és el que jo he ficat. Després, així hem de començar a escriure el nom del centre educatiu on estàvem estudiant. Com jo estic fent la de batxillerat, puc buscar, per exemple, IES Asunción de Nuestra Senyora. Apareix el codi del centre i ens diu quins estudis estaven cursant. Doncs, educació secundària obligatòria. I quin curs és el que estaven fent? Quart d'ESO. D'acord? A més, ens indica i hem de picar que aportarem el certificat en el qual conste la nota mitjana del títol de graduat en ESO o la nota mitjana del títol de tècnic de grau mitjà en formació professional. Recordeu que per anar a batxillerat també es pot accedir des d'un grau mitjà de formació professional. D'acord? Tot i que ho piquem, no us preocupeu perquè no hi ha que adjuntar-ho ara. Ho adjuntarem en el procés de matrícula. Ja li podem picar i podem continuar. El següent que ens demana, dins de les dades, és el domicili. Així sempre n'hi ha alguns dubtes. Mireu, han ficat tipus de via, se'ns obre un desplegable
molt gran on apareixen totes les possibilitats de domicili que existeixen, és a dir, tant avinguda com bloc, carrer, boulevard, és a dir, totes les opcions que a nivell postal podríem trobar. Lo més habitual és que visquem en un carrer, aleshores així hem d'anar emplenant la nostra adreça, el número, la província, com sempre, s'obri un desplegable, el municipi també s'obri un desplegable i el tipus de domicili familiar, si és familiar o si és un domicili laboral. Normalment serà familiar. A més hem de ficar l'adreça postal. I finalment apareix així una gran quantitat de tics de verificació on ens demanen una documentació i diu: si tinc algun tipus de discapacitat, del 33 al 64% o igual o superior al 65%, he de clicar aquí i després senyalar quina és la meva opció. Si tinc justificants de graus de discapacitat de pares, germans de l'alumne, també. Si tinc justificants de família nombrosa, d'esportistes d'alt nivell, és molt important autoritzar que es consulten les meves dades per a la valoració dels criteris de la renda valenciana, justificació de família monoparental, justificació de criteris de domicilis, és a dir, hem d'anar llegint i anar picant aquells que siguin el nostre cas. Una volta tinguem emplenat tota la informació que us he anat presentant, hem de picar-li a guardar i continuar. Ja li hem picat a guardar i continuar i ens ha dut fins a aquesta pàgina, el formulari de peticions de centre. Mireu, només és començar, ens dona una xicoteta llegenda amb algunes sigles que corresponen a, per exemple, batxillerats d'arts, batxillerat de ciències, batxillerats d'humanitats i ciències socials, els programes d'ensenyament d'idiomes, el programa plurilingüe, l'ensenyament en valencià, el plurilingüe en castellà i el programa d'incorporació progressiva en valencià. D'acord? ZZ és cap dels anteriors, només per a municipis amb predomini lingüístic castellà que no apliquen programes d'educació bilingüe. Bé, on arribem? Arribem a aquesta aplicació. Aquesta aplicació és la que ens permet elegir els centres educatius on volem cursar estudis el proper curs 2021. Així tenim uns botons, un botó d'ajuda, un botó de guardar, un botó de seleccionar centres, serà el primer a què li piquem, un de pujar, un de baixar, per tal de poder ordenar-los, duplicar centres i esborrar. Doncs anem a picar-li a seleccionar centres. Ja estem, com que jo estic fent la sol·licitud per a batxillerat, m'ha aparegut així el nivell educatiu de batxillerat. Li piquem i ens diu quina modalitat de batxillerat és la que volem fer. Fixeu-se, primer de batxillerat d'arts, primer de batxillerat de ciències, primer de batxillerat d'humanitats, segon de batxillerat d'arts, segon de batxillerat de ciències, segon de batxillerat d'humanitats. Jo vaig a picar-li al batxillerat d'arts, per exemple, i ens dona 3 oportunitats o 3 possibilitats de província. Totes les modalitats ens oferten això. En el cas de que jo siga alumne de primer de batxillerat i el que estic sol·licitant és un canvi de centre, picaria en l'opció de segon de batxillerat, per exemple, perquè em vull anar a un centre on es cursa el batxillerat artístic. D'acord? Bé, jo vaig intentar entrar en el batxillerat artístic a un centre de la ciutat d'Elx. I piquen a Alacant, busque la localitat que m'interessa, en aquest cas Elx, i em dona 2 opcions. El IES Misteri d'Elx i el IES Carrús. Doncs seleccione i passen automàticament a la llista que tenim així a la dreta. Fixeu-se que podem afegir un màxim de 5 branques cada vegada. Fins a un límit de 50 seleccions de la sol·licitud. No vaig a seleccionar 50, però sí que vaig a sol·licitar unes quantes possibilitats. Després, com que vull fer el d'arts, seleccione també el de Carrús. I ja tenim els 2 instituts que oferten el d'arts. Com moltes voltes podríem tindre problemes i no volem arriscar-nos, doncs hi ha altres instituts on tal volta podria cursar també el batxillerat de ciències, el d'humanitats, d'acord. Aleshores, com que m'agradaria seguir anant a aquests 2 centres, puc sol·licitar de nou en la localitat d'Elx, busque amb 2 centres, Misteri, així el tenim, el seleccione per al batxillerat també de
Ciències, seleccione també l'IES Carrús, seleccione també l'IES Asunción de Nuestra Senyora. Fixeu-se que ja puc anar seleccionant tots els centres que vulgui. Montserrat Roig, Severo Ochoa, Sisto Marco, Tiralo Blanc, Torrellano, d'acord? I ens diu, podrà afegir cada vegada com a màxim 10 branques fins a un total de 10 seleccions. Aleshores, si vull seguir afegint centres, primer he d'afegir llista i després tindré que tornar a l'arbre de continguts. Com jo crec que ja ha quedat clar com podem anar seleccionant i elegint els centres, li pique ja afegir llista i continuem amb el procés. Fixeu-se, sé que s'ha fet molt gran i que així apareixen tots els centres que jo he anat triant. Vaig a tractar de fer-ho una mica més petit per a que ho puguem veure millor. Fixeu-se, així estan. El primer que jo havia triat era Misteri d'Elx, curs primer de batxillerat d'Arts. D'acord? I ens diu que hem de triar l'horari ordinari o nocturn. En principi, l'opció ha de ser l'ordinària. I el programa d'ensenyament en valencià o indistint. Doncs jo vaig a deixar un programa d'ensenyament en valencià. I el domicili associat que ens demanen serà el domicili familiar 1, perquè jo sols he ficat un domicili a les dates que ens demanaven. Així ho he d'anar emplenant amb totes les opcions. Una volta més o menys ho tinc, si en qualsevol moment vull, per exemple, pujar un institut, tinc així el de l'Asunción de Nuestra Senyora i al final decidisc que vull anar a aquest centre i oblidar-me el batxillerat d'Arts, puc amb les fletxetes anar-lo fent pujar fins a la primera opció. Quan tingueu la vostra llista definitiva, heu marcat en tots les possibilitats que ens dona cadascun dels desplegables i ho tenim ja tot finalitzat, li piquem a guardar i continuar. Si n'hi ha alguna errada o hem oblidat de canviar alguna d'aquestes opcions, ens donarà problemes. Ja li he picat a guardar i continuar i ens ha dut fins a un altre formulari de dates, on hem d'emplenar els membres que componen la unitat familiar. Així com veieu, ja apareixen les dades en aquest cas, jo havia ficat les meves dades com a pare i havia ficat les meves dades també com a fill sol·licitant. Aleshores hem de continuar emplenant dades com a mare o en el cas de tindre més germans hem de ficar així totes els noms, cognoms, dates de naixement, tipus de data educativa, etc. Anar ficant tota aquesta informació. Mireu, també és molt important, així em fica número de suport, fixeu-se que ens demana un document, és a dir, el NIF, i ens demana un número de suport. I així ens fica un xicotet interrogant on ens explica què és el número de suport. Li piquem i així ens diu com localitzar el número de suport. Aquest número de suport ja l'havíem localitzat per aconseguir la nostra clau d'admissió. El número de suport en els DNIs més actuals és aquest numeret justet al final de la columna, després dels cognoms, nom, sexe, nacionalitat, data de naixement. Així hi ha un número de suport. En el cas de documents nacionals d'identitat un poc més antics, també hi apareix justet damunt de la data de validesa del DNI. En el cas de que sigueu estrangers, el vostre ICESP, aquest numeret, és el que apareix a la part superior dreta. I si teniu aquest document de residència que també és més antic, el teniu justet baix d'on ficar residència i treball. D'acord? Doncs aquest és el numeret que ens demanen en l'aplicatiu i que hem de ficar en aquesta pestanya. A més, tots els membres de la unitat familiar que siguen majors de 16 anys heu de picar en aquesta caselleta de verificació RVI i RPF. Val? Ara, com que encara no he escrit cap, no em deixa clicar. D'acord? A més, si tant el pare, la mare, els tutors legals treballen en algun centre educatiu, hem de marcar-ho així on fica centre de treball. De la mateixa forma que si algun dels germans també estudia en algun dels centres d'estudis que hem triat a la nostra sol·licitud, hem de marcar-ho en el desplegable que s'obri
ací a la dreta. Doncs jo vaig a emplenar-ho i continuem. I ja està. Ens diu que han confirmat la sol·licitud, d'acord? Sols ens queda picar al botó de confirmar. Mireu, així podeu descarregar l'esborrall en PDF. Us recomano descarregar-lo, revisar-lo ben bé, revisar que totes les dades són correctes abans de confirmar la sol·licitud. Això és el podeu descarregar, el reviseu i després torneu per picar-li al botó de confirmar la sol·licitud. Si una volta esteu revisant el vostre esborrall i detecteu alguna errada, podeu tornar i donar-li a modificar la sol·licitud. Tornaríeu als passos anteriors del procediment i podríeu canviar totes aquelles dades que considereu que no estan correctes o que voleu modificar. Des de dades personals fins i tot a l'ordre o inclús la petició dels centres educatius. Com que jo ja ho tinc tot, crec que correcte, li pique a confirmar. I mireu la pestanya que ens ha aparegut. Per a poder confirmar la sol·licitud és obligatori acceptar les condicions. Li pique a acceptar i hem de marcar aquesta casella de verificació. D'acord? Si la vegeu, aquesta casella de verificació on acceptem les condicions indicades per a tramitar aquesta sol·licitud. Li piquem ja a confirmar i ara sí. Aquesta sol·licitud ha estat confirmada en l'assistent telemàtic de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport. Us recomano que una volta heu arribat a aquesta pestanya descarregueu també ja la sol·licitud i la guardeu, perquè és el document justificatiu de que heu presentat la sol·licitud. Si després a les llistes d'admissió, les llistes provisionals o definitives hi haguera alguna errada, és el document amb el que podríeu reclamar o podríeu justificar que heu fet tot el procediment fins al final. Mireu que quan la descarregueu és molt similar a la de l'esborrall, sols que no apareix sobreimpresa la paraula esborrall. Li piquem a descarregar la sol·licitud i se'ns obri el PDF on trobem les dades d'identificació de l'alumne, així, nom, cognom, tipus de document, número de document, data de naixement, etc. etc. Així baix les dates del pare, mare o tutor, així les teniu, dates del pare, mare o tutor legal, el tipus d'accés, els estudis d'educació secundària obligatòria, el centre on ho hem cursat, el curs que està cursant, d'acord? I els llocs escolars sol·licitats. Els llocs escolars sol·licitats i és l'Assumpció de Nuestra Senyora, Elx, Alacant, primer de batxillerat, PEP, domicili, etc. Si en teniu més, fixeu-se, línia 2, línia 3, 4, 5, 6, etc. I així al final ens apareix l'apartat D, circumstàncies al·legades i documentació que acredita i aportarà posteriorment. No és necessari aportar-ho ara, us ho recorde, us aportarà en el moment de la matrícula, ja a finals de juliol o primers de setembre. I en l'última fulla apareix la declaració sota la meva responsabilitat, que totes les circumstàncies al·legades s'ajusten a la realitat, etc. D'acord? Doncs bé, guardeu molt bé aquesta sol·licitud, perquè com us he dit, és el justificant d'haver finalitzat correctament el procés d'admissió. Doncs fins ací la sol·licitud d'admissió. Espero que us hagi sigut útil, que us hagi aclarit com realitzar el procediment. No ho deixeu tot per a última hora i si teniu dubtes, fiqueu-vos en contacte amb els vostres departaments d'orientació dels vostres instituts. Si tot i això no sabeu amb qui contactar, podeu deixar-me els vostres dubtes en els comentaris d'aquest vídeo. Moltes gràcies. Bé, doncs, fins ací aquest vídeo. Recordeu, si us ha agradat i us ha sigut útil, subscriure-vos al canal i fer clic a la campaneta per rebre notificacions. També em podeu trobar a Twitter en @canalorientat i en Instagram com a canalorientat. Moltes gràcies a tots i totes i fins el proper vídeo. I no oblideu fer bondat.